Tornem amb els barbarismes. Et dono la benvinguda a un nou minivídeo d'esta secció on aprendràs a corregir tres barbarismes. Et recordo que a la llista de reproducció en tens d'altres per si t'interessa millorar aquest aspecte de la llengua. I no calen més presentacions. Comencem amb els tres barbarismes d'avui, que són tres verbs incorrectes en català. El primer és aplaçar, en el sentit de deixar alguna cosa per a un altre moment. Per exemple, hem hagut d'aplaçar la reunió és incorrecte. La forma correcta és ajornar, ajornar la reunió. Tenim altres alternatives també, no hi ha una única opció correcta. Podríem dir deixar per a més endavant o fer servir el verb diferir. Bé, segon barbarisme, empujar. Este és típic, el sento a tota hora. Quines opcions tenim per dir-ho bé en català? N'hi ha unes quantes i depenen del context i del parlar, també. Tenim empènyer, empentar, empentejar, espentejar. Per exemple, diràs empenyeu-me o espentegeu-me, si ets de les Terres de l'Ebre com jo, però no empujeu-me. I el tercer i últim barbarisme d'avui és exprimir. Quan significa treure suc, en sentit literal o figurat, la paraula correcta és espreme, amb S. Per tant, no exprimim taronges, sinó que esprimem taronges. O en sentit figurat, el director de l'empresa esprem els treballadors tant com pot, i no exprimeix els treballadors. I mira, ja que estem amb la paraula espreme, avui em ve de gust comentar una expressió amb esta paraula que a partir d'ara podràs escriure correctament. És esprémer-se el cervell, que vol dir esforçar-se molt per trobar la solució d'alguna cosa. T'ha agradat el vídeo? Si en vols més, fes-m'ho saber als comentaris i no t'oblides de subscriure't al canal. Així no et perdràs cap vídeo de Parlem d'escriure en català. Fins prontet!